Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Avui a la Tarragona 100% us volem presentar el Fòrum Espai Cultural de Bonavista, una entitat amb 3 mesos de trajectòria, una entitat jove que ha nascut en aquest barri de Ponent amb unes finalitats i amb uns objectius que avui volem compartir amb dos dels seus membres, dos dels seus components que ens acompanyen aquí als estudis. Vicente Ozaiz. Vicente, molt bon dia. Molt bon dia. I també Neus Beltri. Neus, també bon dia. Bon dia. Doncs comencem explicant una mica com sorgeix aquesta idea de crear una entitat nova, una entitat cultural al barri de Bonavista, com és aquest fòrum. Vicente. Bé, doncs el fòrum ha esdevingut un punt de trobada, no?, per la gent del barri, però també convidem, no?, a venir a la resta de veïns, no?, de tota la ciutat. Nosaltres el propòsit és cosir, no?, ajudar a cosir la ciutat. I va néixer doncs, de les inquietuds, de la diagnosi, en què no hi havia prou vincles entre els barris de Ponent, o nosaltres, quan parlem de Bonavista, no?, i la ciutat, més enllà de les relacions professionals, no?, és a dir, la vida, les festes, les tradicions, no?, que diguéssim, de la ciutat, no arribaven prou, no?, als veïns, o que també formen part, no?, i som tarragonins. I a partir d'aquí, doncs, bé, vam començar a parlar amb totes les entitats del barri, abans de res, no?, hi havia una petita idea, una càpsula d'idea, no?, i van començar doncs, a parlar amb tothom per saber doncs, què pensaven, si doncs, compartien aquesta diagnosi, quines eren les mancances, perquè nosaltres bé, doncs, ens vam centrar molt en el col·lectiu més jove i al final doncs, el que vam veure és que la gent doncs, marxava. No? Hi ha molta gent que en pica que pot, no? que estudia, que troba feina fora, al final doncs, fa la seva vida en un altre poble, un altre municipi, en una altra ciutat, no? Si és que no marxen ja, doncs a Barcelona, no? Els que tenen més oportunitats. I amb aquí doncs, el que volíem és fer doncs, o intentar retenir una mica de talent, no? Que la gent doncs, cregui que al seu barri també poden esdevenir coses, no? Que podem aportar valor, que hi ha un espai on debatre i poder parlar de tot i que no s'han de sentir, que diguéssim, doncs, extrosos, no? De la seva pròpia ciutat, de la seva cultura, de la seva llengua, molt important, perquè nosaltres doncs, també fem servir el català com a llengua vehicular, però no volem que es perdi i que es fomenti, que fa falta. Mm-hmm. Aquesta és la idea, aquesta és la filosofia. Fa com uns 3 mesos, no?, que esteu funcionant, Neus. Sí. Bueno, i teniu local, a més, no? Tenim un local al carrer 7, al número 15, molt cèntric, al costat mateix de la plaça, i bueno, en principi vam començar el dia 8 de març, que és quan vam poder obrir portes, però ja feia 2 anys que anava preparant-se l'assumpte, i llavors, doncs, bueno, quan ens van deixar obrir, ja vam començar doncs, a fer algun tipus d'activitats. Què heu estat fent en aquests primers mesos de vida? Doncs, bueno, hem fet concursos de dibuix pels nens de Sant Jordi, hem estat presentant llibres, ara tenim una exposició de castells, aquesta tarda hi ha una sortida per la gent gran per anar al Museu de Tarragona per veure l'exposició que hi ha de Bonavista. Vull dir, anem fent doncs, poquetes coses, però intentem que arribi a tothom, que sigui un espai on hi hagi un servei per tot el barri. Tenint en compte, com deies, Vicente, que a Bonavista ja hi ha moltes entitats, no? Clar, vosaltres ara us incorporeu, no sé si d'alguna manera us feu, entre cometes, la competència o el que preteneu és precisament sumar idees amb altres entitats. Bé, nosaltres no competim, volem ser directament un espai alternatiu. Oferim allò que no s'ha ofert o potser no s'ha ofert prou, no? Només potser des de les escoles a nivells inicials. El que volem reforçar és la cultura, el coneixement, les oportunitats per als emprenedors, que tinguin un espai on poder presentar algun projecte, alguna idea. L'altre dia vam interactuar doncs, amb un mestre, no?, de cicles de l'escola Joan 23, que havien guanyat un premi sobre energia, si no m'equivoco, i bueno, doncs els vam oferir l'espai. Ara també doncs, bueno, estem parlant amb diferents entitats de Ponent, com els Diables, des de l'inici. Interpel·lem a tothom que ens vulgui, no?, ajudar també a cosir la ciutat, que tenen el mateix propòsit, o si són de la ciutat, que tinguin aquest interès per arribar a tots els veïns, no?, a tots els tarragonins. I quan parlem de competència, doncs, bé, nosaltres vam fer aquest procés participatiu convidant a tothom, és a dir, entitats amb entitat jurídica, no?, amb personalitat jurídica, a les escoles, al centre cívic, a la biblioteca Pepita Ferrer, a grups com Art 27.7, que són de gent que pinta, no?, que fa els murals,
a tothom, als clubs de futbol. Llavors, a partir d'aquí, vam fer doncs, tota una sèrie de reunions telemàtiques amb la pandèmia, presencials a Bandé, i fins al punt que va arribar doncs, la sessió final, ho vam compartir amb tothom, i qui va voler participar de, no, d'aquesta finalitat, doncs, hi és. Mm-hmm. I els que ho veuen com una amenaça, doncs seguim treballant. Molt bé. Sou, m'imagino, un grupet de gent, no? Que sí, treballeu de manera voluntària per tirar endavant l'associació, sí. En fi, com tothom que està en entitats d'aquest tipus. El que és el grup impulsor som unes 10 persones, més o menys, i bueno, en funció del que podem, perquè tots treballem o tenim unes altres coses a fer, doncs anem combinant i entre tots ho portem endavant. Mm-hmm. Heu parlat amb l'Ajuntament? Heu tingut contactes amb responsables institucionals? Sí, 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 també. Sí. A veure, fins ara allà on hem trucat a la porta ens han acollit molt bé, ens ajuden en tot el que poden, col·laborem nosaltres també amb el que podem. Vull dir, fins ara no hi ha cap problema. Uh-huh. Ens han acollit molt bé. I les futures iniciatives, a partir del que heu fet durant aquests 3 primers mesos, a partir d'ara, què voleu fer? Un doncs, cop us heu posat en marxa. Doncs bé, ara tenim la propera setmana, el 17, tenim la inauguració amb l'Arxiu de Tarragona de l'exposició que ja va ser fa uns anys sobre el barraquisme, no? 50 anys de barraquisme a Tarragona. Després estem preparant els detalls de l'arribada de la Flama del Canigó a Bonavista. Estem treballant en xarxa perquè passi no només per Bonavista, sinó que de camí arribi per altres barris, i bueno, ho estem tancant els detalls per poder, no, fer-ho bé. I bé, doncs tenim ja en ment Santa Terra, tenim també unes noies que treballen en entitats del tercer sector que fan tallers sobre sexualitat tots els divendres. Ens han demanat també el local diferents entitats que encara no podem anunciar, però que volen fer servir l'espai per a fer les seves assemblees, donar-se a conèixer, atendre als interessats que diguem per la seva finalitat. I també estem ajudant als CAPs amb la vacunació, amb la gent que no té aquest accés, no, que diguéssim a internet, o que els hi costa, gent gran i no tan gran, doncs els hi ajudem, busquem, intentem trobar la cita, si no trobem, doncs parlem amb el CAP a veure si podem estirar una mica, no, i que els truquin. Volem ser útils, simplement. Uh-huh. Ara hi ha una exposició de castells, dèieu, sí. I el dia 17 s'inaugura aquesta exposició de barraquisme. Això vol dir que teniu un local... Ho dic perquè, clar, com que estem presentant avui una exposició i no hem vist el local, això vol dir que teniu un local prou gran per poder muntar petites, bueno, exposicions, està bé, no? Està bé per anar fent, doncs, això, petites exposicions, una mostra de la cultura d'aquí. Uh-huh. És a dir, que aquesta idea de fer exposicions la mantindreu, la voleu... Sí, sí, vull dir, tot el que sigui cultura, allí és benvinguda. I llavors, doncs, bueno, fins demà tenim aquesta de castells, i a partir de la setmana que ve, doncs, començarem amb aquesta de barraquisme. I el local, podeu obrir cada dia el local, o teniu en compte que... No, hi ha un parell de dies a la setmana que obrim. Uh-huh. En funció de com anem, de feina o de torns o això, ho anem combinant. El balanç d'aquests 3 primers mesos, Neus, és positiu? Esteu contents? Molt positiu, molt, molt. Suposo que és per la manca d'activitat o de cultura que hi ha al barri. Fins ara tot el que hem anat fent, la gent ha respost molt bé, ens suggereixen idees, que també és bo, i fins ara no ens podem queixar. Uh-huh. Has comentat, Vicente, en diferents ocasions, o has utilitzat el verb cosir, els barris de Ponent amb el centre de la ciutat. Aquesta és una de les finalitats del vostre fòrum com a espai cultural. Has nomenat el tema de la Flama del Canigó i has nomenat, per exemple, fer alguna cosa per Santa Tecla. D'alguna manera voleu recuperar o fer que a Bonavista també hi hagi tradicions vinculades a Tarragona i a Catalunya, sí, de cultura d'expressió catalana? Volem que comptin amb nosaltres i nosaltres també comptar. És a dir, nosaltres, el nostre mapa mental no és només Tarragona. Vull dir, nosaltres volem teixir relacions amb gent de l'Alt Camp, de la Conca, de Terres de l'Ebre. És que ha de ser així, no? És a dir, no podem tancar-nos a l'exterior. Això és com parlem d'una empresa, no? La globalització és el que fa reixa. Doncs tothom fa coses útils, que són bones. Aquest diumenge també, que mira, justament no volia deixar de comentar-ho, participem també en una acció solidària que fan al Mercadet de Bonavista, el diumenge 13 pel dematí. Llavors és per recollir aliments, recollir roba, amb el Banc Obrer, l'entitat, no, que va sorgir sobre l'epilèpsia, també doncs, a FANOP, que van fer la primera activitat amb ells, que va ser una passada. Ostres, és això.
és fer pinya, és ajudar, ser útils i bueno, poder fer pinya. Uh-huh. I per Santa Tecla, què us agradaria fer, ja que ho has nomenat així? Sí. Si és que ho teniu pensat ja o encara és massa aviat? Ho tenim pensat, però encara no podem dir. Uh-huh. El que sí que està clar és que el de la Flama del Canigó, suposo que serà la primera vegada que passarà per Bonavista. Sí. El 23 de juny a la tarda. Sí. Lamentablement, podem donar alguna pista més? No, estem tancant els serveis per poder comptar, tothom ha de parlar amb les seves entitats, no? I la colla, i poder saber amb quantes persones comptem. Llavors, això ha sigut les darreres dues setmanes. Nosaltres, des que vam fer, bueno, aquesta exposició d'idea treballant-la, sempre vam dir que quan tinguéssim un local i un espai volíem fer arribar la Flama, perquè és prou, no? Trobo que pot estar molt bé, que també doncs, fa una idea del que és la revetlla de Sant Joan, que s'ha perdut moltíssim, perquè fa molts anys que no es pot fer una revetlla als barris, ni es pot fer una foguera, no sabem el motiu, però vaja, volem treballar en aquest sentit, perquè si hi ha, ostres, és que no sé si algú coneix també les falles d'Alins, no? Que sempre ho comento també, aquestes coses no les podem fer aquí, no tenim la muntanya tan a prop, però intentar portar, ni que siguin petites dosis, no? De cultura popular, doncs està molt bé, sobretot que els nens gaudeixin i farem un compte-comptes, això serà sobre les 7 de la tarda, i abans doncs, intentem fer arribar la Flama doncs, per a aquests barris que potser col·laboren. I una última qüestió, la col·laboració que també es menciona també la Biblioteca de Torreforta, amb la Biblioteca Petita Ferrer, la voleu concretar d'alguna manera, amb algunes activitats determinades? Sí. O... és sostinguda en el temps, també doncs, portem 3 mesos, el que estem fent són carnets de la biblioteca, col·laborem amb ells també doncs, per oferir les bosses de trispetes i lletres, que al final doncs, porten un llibre i una activitat que diguéssim per poder pintar, dibuixar, també tenim pel·lícules i intentem és que al ser biblioteques que ja doncs, estan unides, que també s'apropin, doncs podem demanar-nos qualsevol tema que necessitem per fer un treball de l'escola o si tenen interès doncs, en alguna que diguéssim, editorial o publicació recent, intentem doncs, que ells també la puguin comprar o si la tenen, doncs, apropar-la. Si no es poden desplaçar per qualsevol motiu, ja sigui doncs, per peresa, perquè no poden agafar l'autobús, per la mobilitat o perquè són petits, doncs les apropem i ja està. Molt bé, doncs en fi, així es presenta aquest Fòrum Espai Cultural que porta 3 mesos en funcionament a Bonavista, amb moltes idees, molts projectes i moltes iniciatives que es plasmaran en els propers mesos. Avui n'hem parlat amb dos dels seus membres, la Neus Beltri i el Vicente Ozaez. A tots dos, moltes gràcies, felicitats per la iniciativa, molta sort i que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies a la Neus Beltri i al Vicente Ozaez, que, com dèiem, convidats avui parlant del Fòrum Espai Cultural de Bonavista aquí a la sintonia del Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.